Ja està gairebé a punt, noia. Quina oloreta de limó queda. Tenim gana. Falten els ous. Jordi, apropa-me'l, sisplau. Ah! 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 M'han superat. M'han caigut els ous. A veure. Oh, quin desastre! Mare meva. Bé, igualment s'han de trencar els ous per fer una truita. Que també et dic que les caixes dels ous són superfràgils, sí. No? Si hi hagués una caixa que resistís bé, no es trencarien. Seria l'invent del segle, la caixa del futur. Se m'acaba d'acudir una idea per un nou efecte uau. Crear una protecció indestructible pels ous. Jo us prepararé 5 proves per intentar-los destruir i vosaltres haureu de preparar 5 proteccions que siguin indestructibles. Compto amb vosaltres! No, un moment. Què passa si guanyem? Si aconseguim que els ous no es trenquin? És veritat. Ens podríem menjar un ou d'estruç. Oh, no! Boníssim! M'agrada! Doncs va, equip, som-hi! 1, 2, 3, uau! Mireu! Sobre la taula hi ha una de les col·leccions d'ous més excepcionals del nostre país. Ens l'ha deixat el Zoo de Barcelona. I com podeu veure, no només trobem ous de diferents mides i colors d'ocells, sinó que també trobem ous de peixos, de rèptils, de serps i fins i tot un ou del dragó de Komodo. Però què és un ou? Un ou, fonamentalment, és un receptacle on l'embrió podrà créixer fins a ser viable i eclosionar. Sembla que els ous van aparèixer fa 1.000 milions d'anys a l'aigua. Aquests ous eren el producte dels primers organismes pluricel·lulars que es reproduïen sexualment. El material genètic de la mare i el material genètic del pare produïen un embrió que creixia dins de l'ou. La gran revolució va aparèixer fa 330 milions d'anys, amb l'ou amniota. Un ou amb 4 embolcalls, una closca, un ou on l'embrió es podia seguir reproduint amb un medi aquós independentment del mar. Els ocells, els rèptils i els mamífers fem servir aquest ou amniòtic. Una última curiositat. Per on penseu que pon l'ou la gallina? Per aquesta part punxeguda o per aquesta part més arrodonida? Quan l'ou es forma i és empès per l'oviducte, li és més pràctic fer-ho a la gallina per la part punxeguda, així que surt per la part arrodonida. Uau! Primera prova, la caiguda de l'arbre. Un dels perills més grans per un ou és caure d'un arbre, d'un penya-segat o d'una taula. Per això la primera prova consistirà en protegir l'ou d'una gran caiguda. I per això m'he construït una catapulta. A veure què passa. Mira, Jordi! Ja! Oh! Mira, mira! 1-0! 0-1. Ens hem de posar les piles. Segona prova, pes extrem. De vegades, l'ou està sotmès al pes del cos de la gallina o de qualsevol altre ocell. Veurem si sou capaços de protegir l'ou d'un pes extrem. No teniu res a fer, Jordi! L'ou el faré xixina! Dani, havies dit pes, però tant de pes. No hi ha gallines a 2.000 quilos, Dani. Col·loqueu-lo, va, sí, va. Dani, és que t'has passat. Això és massa pes, Dani. No teniu res a fer? Tercera prova. Pressió en un punt. Una branca, el bec d'un ocell o el cop d'una pedra és prou intens per trencar la closca de l'ou. Veurem si sou capaços de protegir l'ou del cop d'una destral. Més fort que el cop d'una branca, però també més divertit. La meva mare em va ensenyar que quan viatgem, si volem que una cosa delicada no es trenqui, s'ha de posar al mig ben embolicada amb la roba i així no se't fa malbé la cosa aquella que estimes tant. I ningú confiava en la meva samarreta, eh? Quarta prova. Fatiga de material.
De vegades, cops petits, però repetitius i amb intensitats variables, són capaços de trencar la closca de l'ou, encara que un d'aquests cops no el trencaria. Per això posaré l'ou dins d'una centrifugadora, que gira més de 1.000 vegades per minut. A veure, i acabat. Traieu-la. Està calenteta, eh? Obre, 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 obre. Si no regalima, és bona senyal. No s'ha trencat, Dani! Ah, ah, ah. La remuntada. Veritat, anem empatats. Fem una cosa. Buscaré una última prova radical, brutal, bèstial. A veure si l'ou sobreviu. I nosaltres buscarem la millor protecció. La protecció màxima. Sí. Molt bé, m'agrada. Doncs va, som-hi. Si volem protegir algun objecte, el millor que podem fer és combinar diferents materials amb propietats diferents, com fa un casc. A la part exterior, de plàstic o de fibra, hi trobem un material dur, resistent als cops i a les abrasions. Però, en canvi, a dins, mireu, un material tou, com el Porexpan, com les espumes. Mireu, una espuma més tova, una mica més dura i una encara molt més dura. Fa 50 o 60 anys, el sinònim de seguretat era tenir un cotxe amb una carrosseria molt dura. Però se'n van adonar que el cotxe es quedava intacte, però que el passatger prenia mal. Observeu. Actualment fem servir carrosseries amb materials que es dobleguen, que es trenquen i que absorbeixen tota l'energia de l'impacte. El nostre passatger surt intacte. Aquest és el moment de la darrera prova, la del desempat. Per això us he dut aquí, al Laboratori de Tecnologia d'Estructures, a l'Escola de Camins, a la Universitat Politècnica de Catalunya. Aquí es formen els futurs enginyers comprovant la resistència de les estructures que formaran els camins, els canals i els ports. I com ho fan? Doncs amb el Ferrari de les premses hidràuliques, l'XXL, una premsa hidràulica capaç d'exercir una força equivalent a 200.000 quilos de pes. El vostre ou no té absolutament res a fer. Què li podeu dir? Adéu. Però abans he agafat diferents elements del laboratori i comprovarem a veure com funciona la premsa. Us sembla? Sí. Doncs va, som-hi. El cub de Rubí. Som-hi. Destrossarà completament l'ou, no teniu res a fer. Dani, aquestes premses tenen un límit i aquest serà el seu límit. Resistirà. Sí. Doncs va, màxima atenció. Tanqueu la caixa forta i poseu-la sota de la premsa hidràulica.
perdut. De quina manera. Pobre ou. A l'efecte ou d'avui no hem malbaratat cap ou. Tots estaven caducats. Però, per desgràcia, el món es llença un terç del menjar que produïm. Així que acabat el plat, per favor. Un nou XXL per compartir. Yeah! Que bé, Dani, gràcies per compartir-lo. Som un equip! Jordi, el superou. Va, eh? La cosa és molt dura, eh? Una altra vegada, no, sisplau, que tinc molta gana!